sempre molt emotiva, sobretot per les xiquetes, perquè poden demostrar davant de tots els familiars i de tot el poble tot el que han treballat al llarg de la temporada. A més, avui era especialment emocionant perquè fa 2 anys que no havíem pogut fer per la pandèmia l'exhibició i ha estat una mica retrobar-se en tot el poble, encara que hem gaudit d'una jornada de moltíssima calor, però bueno, al final tot ha sortit bé, jo crec, i la gent està contenta i amb això tanquem aquesta temporada 2021-2022. No, durant la pandèmia vam continuar, el club no es va aturar en cap moment, vam fer entrenaments online. Les xiquetes des de casa es connectaven, no amb la mateixa assiduïtat ni tant de temps, però sí tenien, les entrenadores preparaven un programa d'exercicis que els enviaven per mail i un cop a la setmana es connectaven i feien un entrenament online. Molt dedicació. Sí, bueno, el que passa que ens agrada, és difícil perquè hi ha molts nivells, xiquetes de moltes edats, nosaltres tenim xiquetes des de P3, des dels 3 anys fins als 18 o així, més o menys, i cadascuna li has de buscar el seu nivell, el seu torneig, perquè totes puguin gaudir de l'oportunitat de participar, que és el que els hi fa goig. I molt feina de buscar, però per sort tenim un equip tècnic d'entrenadores molt dedicat i que es desviuen per elles. Actualment tenim al voltant de 70 gimnastes, que no són totes de l'Ampolla, algunes venen d'uns altres pobles, però la cantera, la base, sí que la tenim del poble i la veritat que molt contentes. Sempre és una decisió tècnica de les entrenadores, en funció del nivell de cada xiqueta, es proposa als pares per quin nivell la veuen preparada per començar a competir, i sempre és una decisió que finalment els pares, si volen o no volen, si no volen no passa res, però és una decisió absolutament tècnica de les entrenadores. Sí, no, la veritat és que treballen molt les xiquetes, però tenim el goig que és veritat que han guanyat bastantes coses a nivell nacional prou i almenys han pogut arribar a classificar-se pel Campionat d'Espanya, que és molt difícil, ja ho sabem, però aquí estem cada dia lluitant i l'objectiu del club és donar-los a totes les màximes oportunitats possibles de participació, cadascuna en el seu nivell, però totes iguals d'importants. De moment, nosaltres tenim alumnes de moltes poblacions del voltant, del Perelló, Amposta, la Ràpita, de l'Ametlla. De moment estem aquí, o sigui, estem obertes, pot venir qualsevol xiqueta, però és difícil, entenem que és difícil que ens vingui una xiqueta de fora, però si ve algun dia, benvinguda sigui.
les hem sapigut arreglar molt bé i m'ho he passat molt bé. Bueno, sí, portem una llarga temporada amb molt d'esforç i hem treballat molt i bueno, el resultat s'ha vist una mica reflectat a la vista, entre totes nosaltres. 4 anys. Hi ha gimnastes que porten dels 3, però jo vaig començar des dels 8. I missed the exit again. I left my mind at home. 2 hours late to work, and I think I lost my phone. Yeah. Got my shirt on backwards, left my keys in the ignition, and oh, nothing's wrong. I know what's going on. It's all just a side effect of you. All of these crazy things I do, all just a side effect of you. And I don't mind it, babe. I stop and turn thinking I heard you laugh just then. Your voice is in my head, and I see you everywhere. And I don't wanna see a doctor, and I don't wanna see a psychiatrist. Oh, nothing's wrong, I know exactly what's going on. It's all just a side effect of you. All of these crazy things I do, all just a side effect of you. And I don't mind it, babe. You are the cure for my loneliness, my selfishness. You are the cure for every darker moment in my past. No big deal if I can't think straight, can't concentrate. I don't wanna think till I crash.
feina, però més encara en un club com el nostre perquè som d'un poble on hi ha una escola només d'una línia, o sigui, tenim poques gimnastes. Per ser un poble realment tenim bastantes, venen dels pobles propers últimament, i el complicat és compaginar els diferents nivells amb les poques tardes i poques hores que tenim d'entrenament, perquè hi ha gimnastes de nivells molt variats, des d'iniciació a escolars i van pujant a federació fins a gimnastes que ens representen també al Campionat d'Espanya. I de normal entrenem totes juntes i el complicat és això. Sí, comencem la temporada al setembre, comencem a entrenar amb les d'escolars, comencen les competicions al mes de gener i fins ara al mes de juny. Demà, de fet, van a representar-nos algunes de les nostres gimnastes en posta a la final nacional i també no parem ara a l'estiu, els donem la setmana de Sant Joan perquè són festes aquí a l'Ampolla de vacances i després ja tornem a preparar la temporada de competició que comença al principis de setembre. S'acaba abans de Nadal, descansem el Nadal, no descansant sinó preparant les noves competicions que comencen al gener i fins al juny. Sí, avui el que han fet ha sigut com recordar tot el que han presentat a les competicions durant la temporada, però també per a que s'ho passin bé i perquè al final se tracta d'això, no? És un dels objectius principals. Fem com unes exhibicions, cançons de l'estiu i coses que trien elles per a que puguin gaudir aquí al Festival d'Estiu. I missed the exit again. I left my mind at home. 2 hours late to work, and I think I lost my phone. Yeah. Got my shirt on backwards, left my keys in the ignition, and oh, nothing's wrong. I know what's going on. It's all just a side effect of you. All of these crazy things I do, all just a side effect of you. And I don't mind it, babe.
concerned, thinking I heard you laugh just then. Your voice is in my head, and I see you everywhere. And I don't wanna see a doctor, and I don't wanna see a psychiatrist. Oh, nothing's wrong, I know exactly what's going on. It's all just a side effect of